i diu, escolta, que podríeu venir a explicar-nos de la independència al meu barri, i llavors tothom ens vam quedar com descol·locats perquè és estrany que se t'apropi algú d'un lloc tan llunyà i on parlar d'independència és la cosa més estranya. Llavors, més que res, com a, més que explicar-ho qualsevol de nosaltres, què millor que ell per a parlar de les seves vivències de cada dia i de la seva lluita en el seu barri que en Jaime. Hola, buenas noches, me llamo Jaime y vivo en el barrio de Buenavista, en el barrio de Porén. Bien, soy castellano parlante, pero soy independentista. Soy independentista. O sea, bueno, mi madre es de Almería, vino de Almería bien pequeña, pero de siempre, tanto a mí como a mis hermanos, nos inculcó que en esta tierra, en los países catalanes, ella siempre fue bien recibida y apreciada. Y ella siempre nos dejó bien claro la solidaridad y el cariño con que el pueblo catalán la trató. Desde entonces, bueno, ahora en estas últimas fechas, en estos últimos años, de verdad, no entiendo cómo puedes decir determinada gente fuera de los países catalanes que no somos solidarios, que no somos generosos, que no somos plurales. Y sin embargo, en mi día a día, viendo donde, en el barrio donde yo vivo, que hay mucha inmigración de fuera del Estado español, sí somos solidarios, sí somos pluralistas, sí somos comprensivos y sí queremos a la gente, aunque no sea catalana. Y eso es una de las cosas que a mí siempre me ha llegado al corazón. Y siempre que pienso en eso, me acuerdo de mi madre y le doy gracias a mi madre por enseñarme a querer este pueblo, por enseñarme a querer al pueblo catalán. Y me siento orgulloso de ser catalán. Y en cara que viva en un barrio obrero, en un barrio de migración, no solamente andaluza o extremeña, sino también africana o europea del este de Europa, me siento orgulloso de pertenecer a este pueblo. Y no soy independentista, sino que soy un luchador por la independencia de Cataluña. ¡Visca la terra lliure! ¡Visca Cataluña! ¡Visca el poble català! Primer de tot, gràcies al barri del Serrallo, a tothom que hagi vingut d'aquí, per ajudar a fer aquest sopar, perquè sense sopar no és un procés o una humanitat, quasi. Gràcies a tots. Bueno, aquest sopar es va fer fa un any i érem un grup d'amics del Twitter, o coneguts, no? I em sembla que va ser, bueno, Joan, potser m'equivoco, que va començar embolicau, i cada 11 de cada mes anem a un poble de Catalunya que hi pot anar, i bueno, es va fent el sopar i es va passant la torxa d'un poble a l'altre. Ara agrairia que si algú dels pobles que anomenaré, que són els pobles que ho han fet, pugés aquí a l'escenari, perquè volem fer un pastís, volem fer la commemoració de que fa un any que ho fem, i agrairia que pugés la gent dels pobles. Sant Martí de Tous, Santpedor, Vilabrareix, Vilassar de Mar, Celrà, La Llerona, Santa Coloma de Gramenet, La Granja, Santa Coloma de Farners, Palafolls i Sant Jordi d'Esvalls. Que simbòlicament, no, ja sabem que Tarragona és molt lluny de tot el món, que no podia venir tothom perquè resulta que estem tan lluny, però gràcies a tots els que heu pogut venir de totes les poblacions que s'ha fet fins ara, i en nom de tots ells encendrem aquest pastís, una mica que és simbòlic, que no n'hi ha evidentment per tots. És una foto de pastís, l'espelma és el millor. Que cau la terra, per favor. Evidentment l'original és l'espelma, encara que al Pere Garriga li foti molta ràbia. No res, encén l'espelmeta i entre tots la... Home, té més gràcia si la bufem que no pas que la vaca pagui l'aire, eh?
Dos minuts. Jo no sóc de Moià, sóc del Bages. Vinc en representació de la gent de Moià, que un dels que ha de fer, ha d'organitzar això, està tenint en aquests moments uns problemes i m'ha dit que no podia venir. Us esperem al Bages. Només dir que estem molt contents de que avui puguem celebrar a Tarragona, que és la primera capital que es fa unes piulades a la fresca, i sobretot a mi em pregunten moltes vegades qui són les piulades, perquè normalment expliques això de les piulades i al final t'acaben preguntant i això de les piulades, però qui és, qui són? I la resposta sempre és les piulades som tots. Les piulades avui sou tots vosaltres. Durant un any han sigut 10, 11 municipis de Catalunya. Esperem que siguin molts més, perquè al final les piulades el que vol dir és que tots junts hem de sumar per aquest procés que portem endavant. Per tant, les piulades sempre som tots, sempre hem de ser tots, i esperem que sempre tots, físicament o no tan físicament, ens puguem trobar a tots i cadascun dels municipis. Us esperem a Moià el mes que ve, el dia 11. Gràcies.